Per visitar París i tot el que ens proposem, per Catalunya has donat compte que ningú t'estimarà com jo, que donarà aquesta por deixant el cor per una passada, per una abraçada que m'ofegaria la mà, i que aquest dia ridícul però no m'importa ja, si tanmateix tu no hi cap any on el que passa, i de presó me'n calça com andes de capital, amb un preu que serà car, però què he de fer? No vull viure d'allò, no, lluitaré com un guerrer. Sé que no seré xic ni molt menys, però almenys també la satisfacció de no estar com ells. Perquè no m'agrada gent la vida que més enllà de fora. No vull passar fred, no vull moure que la lluna plora. Les bandes que l'han tapada i la gent trepilla quan consumeix a les rambles. Jo sóc el mateix que lluga la seva llibertat per la del poble, a mi m'agradaria si ja fos la solució, però sóc necessari per la revolució i lluitaré fins quedar-me sense forces. Te'n recordes quan tenia 15 anys repenjava fatal, però era més feliç que ara en la meva ignorància per tant el món. Ara només sóc feliç amb el cor i això me mata. Agafa, marxa la muntanya i ningú t'obliga, però és tan difícil deixar enrere la meva vida. Aquells que tant estimes formen part del lliure mercat, fent feina amb victòries i vivim encantats, subvencionant com es clau del segle XXI, pensar que aquest país és el paraís i que és just. No pensa més enllà de les portes de casa seva, que mira ràpid per la ciutat i no mira l'enrere. A mi me costa l'hòstia voltar cada cantó, perquè veig tristor i tota la corrupció, que condena els innocents que són ignorants, i pensant, pensant, passant que som fracassats, ei. Ei, perquè lluitaré fins quedar-me sense forces, com molt d'altres exemples, com Pablo Hasél, los chicos del maíz, adversari i la marca i fode sam. Aquest darrer avui ha sortit de la presó perquè supostament s'estat de dir que pertenecia a una banda armada i realment no li han dit ni quina banda armada perteneixia, ni proves, ni l'abogat s'ha pogut defensar ni res. Li han posat una fiança de 500 euros que havia de pagar en 24 hores. I jo me demano, la policia ve a casa teva, te diu que perteneixes a una banda armada, no te donen proves ni te diuen a quina banda armada perteneixes, no te deixen defensar-te i te fan pagar 500 euros. A tu que t'ha pogut desencar la policia o t'ha segrestat una banda d'aquestes clandestines? Perquè manca amb Déu jo no ho entenc. I bé, això és una mostra del que volen fer. Volen aterroritzar aquella gent que té la paraula, que l'emplea bé i la té com a arma. I com diu Pablo Hasél, la palabra viene usada, viene en lucha armada. I tenen molta por perquè veuen que el poble va endavant, va endavant, i que res mos pot fer enrere i que això és la nostra oportunitat, ja sigui per socialitzar mèdics de producció o per la independència dels països catalans. I res, d'aquí tota la meva solidaritat amb el Marc Hijo de Sam, que ja és a casa seva, i res, molt de recolzament. I jo no sé què passa, però sempre que venc a les vaig a emportar bufes a tramuntar i m'acostir. L'altre pic venien pastilles d'aquestes perquè tenia la gargamella feta pols i ara me caig com deu, tenc un bo que no m'aguanta. I bé, que això és la darrera cançó, crec, i si no ho és, doncs, és la penúltima. Dali. Sí, és la darrera. Això és el rei Borbó. Sí, el rei Borbó, eh? Sí. El rei Borbó i les seves begudes, no sé si era caçada fans, anava de putes. Són coses que no se poden explicar, com que per fer de Diana empleava el seu germà. Ara els seus germanastres són els ares i li demanen d'obres per comprar-les. Li fan fer així i escurar els plats i de més de guanyar Sofia on ja m'he follat. I això fa mal, clar que sí. Esperem que no t'agradi ningú ni amb un guerri, que la infanta Elena demani disculpes per ser analfabet i no anar a estudiar a Cuba. La situació me preocupa bastant, com a tenir les famílies a l'edició real. Aquest sistema de part i el part d'entrena, perquè no se'n van fer els caps i no se'n cartera. Com gràcia, per la gràcia, quan Carlos de Borbó volia que no tinguin un casi. La zona és així, clar que no, però esperem que vagin amb els que jo no faré tot. Si no se sostenen la capital en Concòrdia, perquè d'àpia fortuna i se'n veia un hosti.
sarcàstic com el rei d'una setmana que d'afi i de fet se la planta li per no li faci o per ser de la república només que li fossin però ha quedat gossada i de rei els remocis aquí a Espanya tot és un disparate mentre es moria aquest de l'OCM i et dic que apoyant el llate La tercera data de passa fam que aplaudeixen el món que es masoquista d'ignorants no poden triar, no tenen cap opció però on t'ocuparem mai que no puc quedar ningú a fer-hi respectuós de la Constitució en canvi els drets humans se'ls passen pels collons Yeah, el motònic aquí les canales té roig per la voltada de la porta Seguim L'enfollat se'n dona volta i se vol morir que el seu que diu dictador el va d'allir que perteneixia a l'hostal i que no és democràtic sinó un dictador mascarat I res, amb un any ara tenim Puigcerisc i Manote com musicote I moltes gràcies Sí, sí Sí Cagant-te, mira, bé I res, que moltes gràcies per haver vingut I que quan vulgueu venir a Mallorca, Mallorca també és casa nostra. I moltes gràcies per acollir-me d'aquesta manera. I visca els països catalans i visca l'Empordà com a casa. Gràcies.